Avui, tallers d'Scrabble, en català, a l'escola El Bon Salvador de Sant Feliu de Llobregat. Quina paraula heu trobat? Molt bé. Quantes paraules heu format? Neus i contents. Molt bé, ara heu de sumar els punts. Hem fet tallers d'iniciació al joc de l'Scrabble amb els alumnes de tercer i quart de primària. Posa, de posar. Molt bé, sumeu els punts ara. Agraïm la implicació dels professors, professores i tutores que han fet Heu trobat? dels tallers una experiència molt agradable. Després de les explicacions per començar, els mots han fluït d'una manera natural. Usuaris, molt bé, nois. Aquest joc ajuda a potenciar la competència matemàtica, incentiva el pensament lògic i estimula el pensament decisori i estratègic. I també afavoreix l'ús del català en les relacions interpersonals i estimula una actitud col·laborativa i impulsa la integració. I la rauxa i el coneixement de mots dels alumnes ha sigut Paraula xai. molt alt. Molt bé, molt bona jugada. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.